La diferència entre aquest 11, 12 i el 18, això hauria de revertir a Catalunya amb la famosa disposició addicional tercera de l'Estatut, que tampoc s'està complint, tampoc s'està pagant. Són els famosos 759 milions de l'any 2009 i els 200 i pico de l'any 2010. Ara seguirem una mica comentant en el supòsit que arribés a assolir la independència immediatament una mica de les dades de partida. Podem parlar, ara actualment potser és una mica més baix, però les últimes dades que he trobat són del 2009. Podem parlar d'una renda per càpita que ronda els 28.000 euros, això ja repeteixo, són dades del 2009, ara crec que és una mica més baixa. En aquell moment era el 9% superior a la mitjana europea i a la setena posició dintre dels estats de la Unió Europea, dintre dels estats europeus. Ens mouríem amb un nivell semblants a Suècia i Dinamarca. Podem parlar de les exportacions. Catalunya és tradicionalment un territori exportador. Exportem el 52% del producte interior brut que generem i d'aquest 52% un 27% s'exporta a la resta d'Espanya i un 25% a la resta del món. Podem parlar també del balanç positiu de 13.600 milions d'euros anuals. Aquest balanç prové del que es coneix com a l'espoli fiscal, que les últimes dades del 2009 són de 16.000 milions. Hi ha un estudi de la Universitat de Barcelona i la Fundació CatDem que a partir una mica d'aquestes dades i assumint una sèrie de despeses que hauria de tenir la nova Catalunya Estat, doncs arriba a la conclusió que ens quedarien uns 13.600 milions d'euros anuals més per ficar en el pressupost de la Generalitat. A banda d'aprovar-ho en un referèndum, obrir un procés negociador amb l'estat espanyol per parlar dels actius que ens haurien de traspassar i també, evidentment, del deute de l'estat, que probablement haurien d'assumir una part del seu deute, no territorialitzable. Diguem del deute que correspon a l'estat central, al govern central, que és una partida d'uns 617.000 milions d'euros, el deute acumulat actualment. Cal dir que, clar, si assumim una part del deute també hem d'assumir una part dels actius, dels diferents actius com tipus museus o documentacions, etcètera, que també ens toquen, inclús fins i tot una part de l'exèrcit. Com a dada també a tenir en compte, perquè sapiguem una mica com estem, la nova Catalunya Estat necessitaria prop d'uns 5.000 milions d'euros mensuals per funcionar. Això és d'un càlcul fet pel CCN. Veiem, si mirem el nivell d'impostos recaptats en la pressió fiscal actual, a Catalunya recapten uns prop de 38.000 milions d'euros i la seguretat social que recapta a Catalunya puja aproximadament uns 25.000 milions d'euros. Veiem que sumant les dues partides ens anem a uns 60 i tants mil milions d'euros que vindrien a ser el pressupost que necessitem per funcionar amb la situació actual, la situació de crisi actual. Per tant, veiem que Catalunya, com a estat europeu, seria perfectament econòmicament viable i no hauríem de tenir cap problema un cop establerts tots els sistemes de recaptació d'impostos i l'agència tributària en marxa per poder cobrir pressupost i anar tirant endavant sense generar dèficit. Inclús el tema del pagament de les pensions i d'atur, hi ha molta por i des de diferents àmbits del govern espanyol i de diferents partits d'aquí, diferents persones que estan en contra de la independència, el primer que diuen és que no podrem pagar les pensions. Jo que vull explicar primer com funciona el sistema de pensions i després de les dades que he explicat abans, perquè és perfectament viable pagar les pensions i l'atur. Primer de tot, el que cal tenir molt clar és com funciona el sistema de pensions. Nosaltres l'empresa paga una seguretat social, de la nostra nòmina també es treu una part de seguretat social i d'atur, i aquests dos conceptes sumats, el global de tots, són els que es fan servir per pagar les pensions dels nostres jubilats. Per tant, aquell concepte de que algú pugui pensar que els seus diners es guarden sota una rajola en un ministeri, en un raconet, i que el dia que et jubili vindrà un funcionari a obrir aquella rajola i que els anirà donant més a més, això és fals. Les pensions es paguen amb la recaptació de seguretat social
i d'atur que es recapta en el moment, el mes, potser el segon mes, no sé exactament la dinàmica, però no va més enllà d'això. Per tant, si hi ha prou persones assegurades, hi ha prou seguretat social, hi haurà diners per pagar pensions. A banda d'això existeix un fons de reserva que es va crear en els anys de bonança, que va crear el govern central, del moment, que té aproximadament uns 68.000 milions d'euros. L'únic inconvenient que té aquest fons de reserva és que està invertit en deute espanyol, que no és un deute que internacionalment estigui gaire ben considerat. Però bé, és un fons de reserva que existeix. Fins a l'any 2008, la balança de la Seguretat Social, la balança fiscal del que és estrictament la Seguretat Social a Catalunya, era positiva, tenia superàvit. Això vol dir que de tots els diners de Seguretat Social que es recaptaven, descomptant el que es pagava en pensions, encara sobraven diners que anaven a parar aquest fons de reserva. En aquelles dates, ja a nivell espanyol, el global espanyol ja era deficitari. Era al revés, l'Estat havia de posar més diners o retirar diners del fons. Actualment, a nivell català, aquesta balança és negativa, aproximadament un 3%, que és el que falta, i és el que hauria d'afegir la nova Catalunya Estat. En el cas espanyol, la balança és negativa de quasi un 20%, per tant, és més fàcil pagar les pensions amb una Catalunya Estat que no continuar formant part d'Espanya. També un tema destacat, aquest fons de reserva, allò que parlava de la negociació amb el govern, la negociació de la independència amb el govern espanyol, d'aquest fons de reserva hi ha una part que ens ha de correspondre i que en el seu moment qui toqui, qui estigui habilitat per Parlament per fer-ho, doncs haurà de negociar el com de sempre. Què es diu des del govern central? Que diuen és que automàticament quedaríem fora de l'euro. Sí que cal dir una cosa molt clara. No s'ha donat mai ara no s'ha donat mai que una part d'un territori d'un estat membre de la Unió Europea s'independitzi. Això no ha passat, per tant, ni ha passat, ni tampoc la Unió Europea té cap normativa prevista, ni cap manera de fer-ho. Per tant, ens movem en un àmbit, amb una ambigüitat. Per una banda, la Unió Europea tampoc vol definir-se, perquè segurament no li pertoca, en bona part no es definirà fins al dia que el referèndum que es faci, que volem independència de forma clara. I de moment l'únic que hi ha hagut són unes declaracions que donen una certa ambigüitat, però per exemple podem parlar del president de la Comissió Europea, el senyor Durão Barroso, que en el seu moment va dir que això s'havia de fer complir les normes internacionals. De normes internacionals al respecte, hi ha una convenció un tractat de Viena sobre associació d'estats, hi ha alguns textos aprovats per l'Assemblea General de l'ONU de l'any 66 i fins i tot hi ha un tractat també que en el seu moment va assumir l'estat espanyol a 187 que reconeix el dret de l'autodeterminació de les nacions. Per tant, ens veuríem una miqueta amb aquesta ambigüitat. Continuant a les declaracions, hi va haver també no fa molt una declaració de la vicepresidenta de la Comissió Europea, la senyora Viviane Reding, que afirmava categòricament que és fals que una Catalunya independent quedi fora de la Unió Europea automàticament. Això es va publicar al diari de Sevilla el 30 de setembre i es pot trobar a les hemeroteques i per internet es pot trobar fàcilment. També hi ha hagut unes declaracions d'Elmar Brok, que és president del Comitè d'Afers Exteriors de l'Eurocambra, on instava el govern espanyol a no recórrer a la violència i a no fer servir els drets de vet dintre la Unió en cas que Catalunya s'independentís. Per tant, el tema de la Unió Europea està en una nebulosa. Segurament després donaré algun argument per qual la Unió Europea hauria de continuar, però sí que pot pensar en alguns precedents que es poden tenir en compte. Per exemple, l'any 1989 hi va la reunificació a Alemanya, d'un dia per l'altre els territoris, els blancs de la República Democràtica Alemanya, que tenia un sistema comunista, una normativa i una legislació comunista, van entrar d'un dia per l'altre a la unitat de la Unió Europea sense formar part, sense haver complit cap mena de la norma europea. També com a precedent tenim el cas de Montenegro. Montenegro va ser reconegut per la Unió Europea després d'un referèndum en el qual se'ls va exigir un 50% de participació i un 55% del sí.
I aquest objectiu es va assolir justet, però es va assolir la volta. En el nostre cas, les enquestes es parlen enrere del 60-65% de sí, en el cas del referèndum, i un 70% de la participació, amb participacions, com dèiem, el 70%, en el cas de Catalunya. També tenim el precedent del Kosovo. El Kosovo va declarar la independència de forma unilateral, la va declarar el seu Parlament, i va ser reconeguda per les comunitats. Continuant amb el tema, podem parlar, per exemple, com quedaria una Catalunya independent dins de la Unió Europea. Catalunya independent per la seva condició econòmica, doncs seria un estat que faria una aportació neta de diners a la Unió Europea. Aquest és un dels principals motius que crec que poden fer que la Unió Europea forci Espanya a acceptar-nos com a estat i a negociar el nostre procés d'independència. També podem dir que hi ha altres alternatives, per exemple, estats com Suïssa o com Islàndia o com Noruega, doncs no són part de la Unió Europea i en canvi estan adherits a l'espai econòmic europeu, que això permet l'accés al que és el mercat comú europeu en igualtat de condicions que els membres de la Unió, i també estan adherits a l'espai Schengen, que permet la circulació de lliure persones i capitals. També un altre dels arguments que es dona sovint és que quedarien fora de l'euro. Només hi ha diversos exemples com Andorra, Mònaco, el Vaticà, que tenen com a moneda l'euro i no formen part de la Unió Europea.